Bé, Jaume, suposo que derrota dura de digerir, no? Perquè els darrers minuts sempre fa especial mal i tampoc perquè solament avui l'equip no està del tot fi, no sé com veuràs tot plegat. Bueno, sí, al final perder en el último minuto siempre duele, ¿no? Pero bueno, si miramos en líneas generales, creo que el Europa B, pues bueno, ha generado más, sí es verdad que nosotros aún hemos tenido, pero bueno, creo que en líneas generales, ¿no? Pues creo que no hemos estado tan bien como otro día. Nos ha costado sobre todo salir mucho de la presión, ¿no? Nos ha hecho daño la presión de ellos, nos faltaba Ayala, que es un jugador importante para este tipo de cosas. ¿Por qué nos ha costado tanto salir de esta presión? Bueno, al final ellos sin balón te someten mucho, te hacen correr mucho detrás del balón. Y si tú no eres capaz, una vez recuperas, dar 2-3 pases seguidos, pues eso al final te exige mucho. Al final no hemos sido, sobre todo la primera parte, cuando hemos jugado 11 contra 11, no hemos sido capaces de hacer 2-3 pases seguidos, ¿no? Con balón nos ha costado mucho y eso al final, con un equipo con tanta gente de calidad, pues te hace sufrir. Hemos acabado un poco desfondados. ¿Te preocupa el hecho de que a muchos jugadores les ha costado aguantar hasta el minuto 90? Bueno, al final quedarte con 10, sí es verdad que te has quedado con 10 con el 43, hasta el 75, 77, uno menos, un equipo que es un filial, que está 90 minutos corriendo, con balón. Bueno, preocuparme no porque sé que estamos bien, sí es verdad que al final me preocupa las lesiones, me preocupa tener mucha gente de baja, porque eso al final delimita el equipo, eso sí que me preocupa, ¿no? Bueno, pues hoy han tenido que venir 4 juveniles para completar la convocatoria, entonces bueno, eso sí que es lo que más me preocupa, las lesiones, la gente lesionada. ¿Cómo has visto las expulsiones? Sobre todo la primera, la de Tongue, que quizás es un poco la más polémica, la más controvertida. Bueno, al final es lo de siempre, ¿no? Si no saca ninguna ventaja porque estamos todos colocados, no sé si pide distancia, no pide, si el árbitro le da señal de jugar, bueno, acciones que influyen en un partido, acciones que a lo mejor nosotros podemos evitarla, no sé, al final, bueno, es una decisión que el árbitro toma y nada, nosotros hay que seguir, en ese aspecto nosotros no podemos hacer nada. Al final heu tret la victòria també perquè l'heu buscat més, no? Jo crec que ocasions més clares, heu dominat bona part del partit, que al final l'1-0, que crec que fa justícia, si es pot parlar de justícia en el futbol. Bueno, sí que és veritat que ha sigut un partit on hem estat potser una mica amb més ganes, no? Però també ve condicionat per les expulsions. A ells ens han fet fora 2 jugadors, nosaltres un, però dintre de la línia general, comparat amb el que venim fent, no n'hi ha hagut tantes ocasions clares a favor com venim fent. Sí que és veritat que ha sigut un partit, jo crec que ha igualat, hem portat potser una mica més el pes del partit, però en cap moment he vist que l'Hospi pateixi molt. Jo no ho segueixo habitualment, però sí que és veritat que sentia el públic a dir fallamos mucho como siempre, no? Tenim un problema, entre cometes, amb això, no? Amb el gol o amb gestionar aquestes ocasions generades, no? Sí, no, i tant. Normalment, avui no, perquè considero que no hem generat molt avui, però normalment tenim problemes en materialitzar totes les ocasions que tenim. Sí que és veritat que això és més mental, però bueno, crec que aquesta victòria d'avui ens dona energies per continuar creixent i estar tranquils. Parles de les expulsions, com les has vist després? Tant les de l'Hospi com la Boca, com les has vist des d'emoció? Penso que són justes. Penso que són 3 expulsions que són justes. I ja per acabar, un pronòstic per aquesta tarda? Home, jo espero un 2-0. Molt bé, senyor. Mil gràcies. Vagi molt bé. Derrota en els darrers instants, no sé com veure el partit, perquè al final no sé com esteu ara mateix després d'aquesta derrota, que entenc que és desagradable de rebre avui. Com l'heu rebut? Sí, jo crec que hem de ser autocrítics. Sí que és veritat que estem molt de temps amb un home menys i això jo crec que al final es nota, però no ens podem agafar això. Jo crec que hem de sortir als partits, sobretot els primers minuts, una mica més intensos, ser una mica més els que portin el control. I bueno, sí que és una derrota que fa mal perquè estàs aguantant fins a l'últim minut, primer moment, després ens quedem igual, després amb 2. Però bueno, pensar una mica en el següent, analitzar tots els errors que estem fent i intentar seguir millorant. Jo crec que hem de donar un pas més perquè no estem a l'alçada aquest any. Sí que és cert que amb 10 és complicat, però també crec que amb 11 amb 11 també ells estaven, crec que dominant més que l'Hospi, no? Ens ha costat molt sortir de la pressió avui de l'Europa.
Sí, això et dic, que els primers minuts hem de sortir nosaltres més intensos, amb ganes de ser els que portem el ritme del partit i crec que això ens està passant no només avui, sinó en més partits i bueno, és una cosa que hem de corregir i no hi ha una altra. Per què ha costat tant anar cap endavant? Perquè al final semblava que sobretot, al final del partit sobretot l'equip estava molt dividit, estava molta diferència entre els atacants i els defensors. Per què ha costat tant arribar a la porteria d'ells amb una miqueta més de gent? Sí, ja no et dic, amb 11-11 doncs, és el que et dic, el que hem de treballar, el que hem d'estar una mica més tranquils en pilota, una mica més amb més personalitat, però al final del partit jo crec que ho podíem aixecar al cansanci de l'equip, però bueno, ja et dic, no ens podem agafar això, hem de sortir amb més personalitat i tenir més el control dels primers minuts. Com has vist les expulsions? Les tres, les dues nostres i l'Europa. Bueno, jo crec que la primera de Ton és una cosa que et pots estalviar i diu que no, que l'àrbit diu que està dins el reglament. Bueno, dins el reglament hi ha moltes coses que ells valoren d'una manera o d'una altra, ho ha volgut valorar així i ja està. Senyor, mil gràcies, que vagi bé. Vagi bé.